La brigada de manteniment posa a punt l'alberg juvenil de Savinyet a Ciutadella. Com la resta de cases de colònies i campaments de Menorca, obrirà les portes dia 1 de juny per al 50% de la seva capacitat. Sobretot els usuaris que estan demanant reserves són grups escolars, grups d'activitats d'estiu que estan programades des de la península, des de Mallorca, i que han demanat poder venir a fer aquí una estada. I per tant, les mesures que s'estan prenent, les que regulen ara mateix aquest tipus d'instal·lacions per tema d'aforament, etc. Les cases de colònies van haver de tancar les portes al novembre i aquesta ha estat la segona primavera sense les tradicionals colònies escolars ni trobades juvenils de final de curs. El Consell de Menorca ha aprofitat el temps d'inactivitat per fer-hi algunes millores i per adaptar-les a la nova realitat. Tenim espais segurs, hem instal·lat dosificadors de gel per tot, tenim estris d'emprar i tirar, tenim habitacions, diguem, per si hi ha qualque cas dubtós, d'aïllament. Amb la reducció de la cabuda a la meitat, les places oferides ara mateix entre els 5 allotjaments que gestiona el Servei de Joventut són tot just 90. Aquesta és la pregunta, no, d'estrella, de quan, si o s'augmentarà, si no s'augmentarà, si es mantindrà. I clar, totes aquestes respostes no se poden respondre en el moment d'anar sobre la llei que va sorgint i les noves normes. A l'espera de veure si es podrà ampliar la cabuda, en aquests moments el 70% dels llits disponibles al juliol i agost ja estan reservats.